Bona a tots i a totes, som en Pau i benvinguts en el 8è episodi de Amb molt de gust, el podcast que fa l'ACAO en col·laboració amb el CEF. Jo som en Pau Amer, som intent de director de cine, o un projecte de director de cine, no? I som l'encarregat de l'episodi d'avui, en el qual entrevistaré en Nacho. Si voleu saber més de jo, de la meva experiència professional dins el món del cine, del món audiovisuals, podeu anar a l'episodi anterior, en el qual m'entrevisten les pitxorines i xerrem una miqueta com és aquest món artístic. Avui mos acompanya un jove esportista que, si no ho sabeu, farà història. I com també molts de vosaltres no sabeu, aquest programa no s'emet en directe, sinó que ja està gravat de fa un parell de mesos abans. Així que això significa que ja haurà fet història, perquè en Nacho anirà als Jocs Olímpics de París. Nacho, com estàs? Bon dia. Hola, bon dia. Sí, així és. Estic classificat pels Jocs Olímpics i bé, quan surti ja aquest podcast exposat per vosaltres, pues a lo millor tenc un metall penjat del coll o a lo millor no m'ha anat tan bé, però segur que hauré disfrutat dels jocs i si me'n puc dir alguna d'aquí futur és que ojalà ho disfruti tot el que pugui. Esperem que te puguis tornar a casa amb una medalleta, almenys amb una bona experiència, perquè anar als Jocs Olímpics de París no és poca cosa. Tu mos podries comentar com és això de començar dins l'esport? És com cert, és a dir, tu d'un dia per l'altre no ets artista, igual que d'un dia per l'altre no ets esportista. Com va començar tot això? Sí, això m'ho ve de molt petit, dels 3 anys, que vaig començar a navegar en taula i m'ho van inculcar la meva família, els meus germans sobretot. Jo soc el petit, tinc 3 anys menys que la meva germana i 2 que el meu germà i ells sempre han estat un passet per davant jo i clar, el petit sempre vol fer el que fan els grans i els meus pares pues, m'ho van pujar una taula en els 3 anys, vaig començar pues, a disfrutar de la mà, del vent, de les zones i de navegar i a poc vaig anar millorant, me van apuntar a Optimist, que vaig començar a competir en la modalitat d'Optimist i m'ha anat molt bé, m'ha fet una base molt forta, vaig aprendre molt, tot el que és gestió de la pressió, tàctica, estratègia, m'ha ajudat moltíssim i d'allà vaig començar a navegar en taula en els 14 anys, anava en Big Techno, que és la taula petita, i m'encantava l'adrenalina, la velocitat, i a partir d'allà varen canviar la modalitat que participava en els jocs, antes era RSX, ara és IQ-Foil, i mai passar IQ-Foil. Els primers dies que vaig navegar amb aquella taula era com... és que mai podré expressar el que sentia. O sigui, no notava res de cansanci, podia estar 3-4 hores allà damunt i era increïble. I a partir d'allà pues, cada dia entrenava, vaig tenir la sort que tenia un molt bon entrenador en el principi, que era en José Mayans, i amb el centre de tecnificació de Mallorca pues, fèiem molt bons entrenaments, vaig començar a millorar, tenia companys molt bons, un equip molt bo que m'ha ajudat moltíssim a arribar on he arribat, i quan va acabar la meva època de sub-19 m'ha agafat l'entrenador de la Federació Espanyola i m'ha dit escolta, que tens potencial, te volem a l'equip perquè te veig molt de potencial per 2028 i jo en el moment que vaig escoltar 2028 li vaig dir no, jo 2028 està molt en fora, jo vull anar a París a 2024 i eren el començament i m'ha dit, bueno, però prova i si va bé, perfecte, i si no, pues, t'hauràs enduit tot això. I a poc vaig anar millorant, la veritat és que millorava en molt poc temps i molt ràpid respecte als meus companys i la Federació Espanyola, la Balear, el meu club nàutic m'han apoyat moltíssim des del primer moment i això va ser el que m'ha dur a on estic ara. Mos has xerrat de taules, mos has xerrat de tecnicismes com tecno i altres coses que no se m'han quedat molt en el cap i voldríem dir que tu fas vela. Per la gent convencional que surt a casa seva a caminar un poquet no saben molt bé què és vela, saben que està damunt una taula, damunt la mà i tot això, però a veure, en què consisteix l'esport? I quan tu vas també, quan vagin als Jocs Olímpics se fa un espai tancat, ho fareu un al riu, mos pot contar una miqueta? Bé, el windsurf va començar seguint una taula, com una taula de surf que té una aleta i amb una vela se propulsa per vent. I se feien competicions que eren un recorregut i ves vent de on venguis vent, pues se col·loquen un parell de boes i s'han de passar les boes. I al final és una carrera de veure qui arriba primer a la meta, havent rodejat totes les boes
I ara el que ha canviat és que s'ha posat, a més d'una aleta, s'ha posat un foil, se diu, que és com una aleta que té un alerón a baix i això fa que elevi la taula. Entonces anam a 1 metre de l'aigua i les competicions són molt més ràpides perquè al final no tens rosament ningú perquè només tens aquelles dues aletes que tens a davall la taula i tot el rato anam sobre l'aigua i només aturam, bueno, per virar o antes de la sortida igual aturam un moment i bueno, és una passada, o sigui, els vídeos que estan fent són increïbles i si aneu per la Bahia amb abril, ara que tenim un campionat internacional, veureu un munter de bales vermelles, que això són els gicofoils, que és el que competeix. Intentarem sortir de casa per anar-los a mirar, perquè jo ara que m'ho has contat me fa ganes... No sé si està damunt d'una taula, perquè jo no... Som una mica esportistes, però no tant com tu, i me fa ganes de veure com és això d'anar per la mà i tot això. En els Jocs Olímpics com ho fareu? O sigui, anireu en el riu? Perquè que jo sàpiga París no està molt de vora la mà, per tant, com ho fareu? Bé, això és un problema que ha tingut Vela des que va començar els Jocs Olímpics i aquest any, bé, anirem a Marsella, que és una ciutat que sí que té la mà, i allà han posat un parell de sedes on tenen el material i el camp de regates és just la bahia, doncs han posat un parell de boies i ja ho tanquen 3 dies abans, miren que estigui tot segur, que no hi posat cap bomba per davall la mà ni res i posen un cordó de policies i no pot entrar ningú, només els regatistes i posen el recorregut i nosaltres tenim 5 dies de competició i després la Medal Reis. La diferència que ha hagut aquest any és que la Medal Reis és la final, entren els 10 primers i a partir d'aquesta final fan els quarts de final, que entren del quart de la classificació fins als 10, fan una regata, que és una regata molt curta, al final són 12 minuts de regata. I a partir d'allà els 2 primers d'aquella regata passen a la semifinal, que la semifinal se fa els 2 primers d'aquesta regata contra el segon i el tercer de la classificació d'aquests 5 dies. Allà se fa la semifinal i d'allà els 2 primers d'aquella regata se passa a la final, que fan el primer de la classificació dels 5 dies amb els 2 primers de la semifinal. I allà se fa la final i se reparteixen les medalles. I això és increïble perquè al final estem 4 anys de la nostra vida, o tota la vida en el meu cas, entrenant per guanyar una medalla o per fer-ho bé, i entres en els 10 primers i el darrer dia t'ho jugues tot, que pot estar bé per uns i malament per altres. És molt emocionant això sí. del món de l'esport, no saps si guanyaràs o si no. Sí. Imaginen que puges a l'avió justament a torces una cama i no va pujar, si una desgràcia que ningú vol que passi. I damunt això, com és el procés de que te seleccionin per les Olimpiades? Supos que va ser un moment d'eufòria increïble, és a dir, familiars, amics, mamà, papà, que n'hi ha els Jocs Olímpics de París, faré... És a dir, mouran tothom, perquè te veu tothom, i com és aquest moment? Pues és al final, jo al principi d'any de 2023 jo ho veia com un somni i a poc vaig anar millorant, no ho tenia bé, al final ho tens tot el dia en el cap, això dels jocs i de competir a París, però bé, pensava lo mínim i vaig arribar a un campionat que va ser el campionat que vaig classificar al país. I un mes després m'han seleccionat per els jocs, jo estava en el cotxe tot sol i m'han dit, jo no m'ho creia, m'han dit davant tot l'equip, l'equip que hi ha darrere jo, que som 3 entrenant, i clar, jo estava molt feliç, però quan van tancar la selecció jo havia entrat i n'hi havia 2 que s'havien quedat de fora. I els altres pues, estaven molt tristos, entonces jo no podia expressar la felicitat que tenia. I quan vaig acabar aquella cridada vaig cridar a ma mare i li vaig dir mama que me n'anava a París. I no s'ho creia, o sigui, jo vaig arribar a casa meva perquè estava una hora de casa meva, vaig arribar a casa meva, ja ho sabia tothom i no s'ho creien, o sigui, jo estava ja com a mig en xoc i tota la meva família que vamos, una alegria brutal. I a poc m'ho està creient més, és una motivació increïble per entrenar, o sigui, això ho agraïm molt perquè al final tens un objectiu que saps que ningú te'l llevarà aquell objectiu i pots entrenar molt, molt fort a partir d'aquesta motivació.
I jo crec que no m'acabaré de creure fins que estigui ja damunt la taula el dia de la regata. I després quan acabi et serà com, joder, he arribat fins aquí, o sigui, tants anys de feina, de suor, de sacrifici, ha valgut la pena per arribar. El Manco, si no guanyes, haver arribat fins a París ja és una gran meta. Hi ha molta gent que només veu diguem, guanyar és el màxim que ells poden aspirar. Si no guanyen, han perdut. Jo trobo, si participes en jocs d'aquests o pots ser un festival, que ja entrar dins la selecció, formar part dels que competeixen ja és una part de la victòria. No molta gent ho considera així, però el Manco no sé com tu ho veuràs. Sí, o sigui, el deport és molt exigent i ho ha sigut sempre, però al final uns Jocs Olímpics se fan un pic cada 4 anys i va un de cada país. Jo represento Espanya i no sé quan tornaré a uns Jocs Olímpics i ojalà que vagi molt més, però mai se sap quin és el teu millor moment de forma física i psicològica i jo disfrutaré d'aquests jocs el màxim que pugui. Sí que és vera que tens aquella pressió de voler una medalla i això, bueno, pues la volem tots i és el que me fa aixecar-me cada matí i tenir ganes d'entrenar. I independentment de si l'aconsegueix o no, jo tinc la sort de que vaig jocs el dia 2, que és dels primers que cap, i vull anar a París i disfrutar dels jocs, d'estar a Sevilla, perquè al final és com un campionat més per nosaltres, perquè estem en una villa que estem des de sempre i després a París pues, sí que estan els altres esports, veus l'altra gent i allò sí que jo crec que és viure els jocs de veres. I jo tinc la sort de que després de que jo ja he acabat, de que he alliberat tota la pressió, pugui anar a viure aquell moment. També tinc por per una part, perquè al final duc 4 anys a tope de competicions, un té d'emocions en el mateix moment i serà arribant al joc i vas com a ja acabat, saps? I tots els deportistes xerren de la depressió post-jocs, te vaig bé o te vaig malament, sempre tens aquella ja està, s'ha acabat, saps? Ara que has dit això de que els Jocs Olímpics són, és a dir, és un procés que dura 4 anys, que no saps si en el final te resultarà fructífer o no, aquests 4 anys són molt de sacrifici. Jo voldria saber un esportista com du aquest sacrifici, com equilibra en la vida personal, en la vida professional, la vida estudiantil, com és capaç d'equilibrar tots aquests pesos damunt d'una balança i que surti bé, perquè és moltíssima feina. Jo trobo que no podria, no sé com ho dus tu. Bé, és molt complicat, cada deportista és un món i cada deportista té el seu equilibri. Jo sempre he intentat acompanyar-ho el màxim que he pogut, mai deixar de costat els meus amics per el deport. Sí que és vera que he hagut de sacrificar moltes coses, anar a viure de fora, anar a estudiar a un altre lloc, anar de festa, que al final tenen 9 anys i tots els meus amics surten cada fin de setmana i cada cap de setmana i jo m'he de quedar a casa per descansar, per competir o per entrenar el dia següent. És complicat, però jo és el que he dit, intent sempre que puc quedar amb els meus amics, si he d'anar de festa, pues, potser surto a les 12 i me'n vaig a casa, i després, per altra banda, per exemple, en estiu, jo potser m'he d'anar un mes a de fora a entrenar i és com estar confinat, saps? Si estàs a la teva habitació, veient les històries dels teus amics que estan, jo què sé, a la playa, tots junts, o jugant a no sé què. I jo estic allà i se me fa complicat. Sobretot se me fa més complicat amb estiu, perquè amb estiu pues, veig tots els meus amics que disfruten de l'estiu i jo no puc com ells. Però bé, al final, les metes que tinc són molt més grans que anar un dissabte a social, saps? I després, per altra banda, m'acosta bastant psicològicament, o sigui, cap necessita desconnectar i jo sóc una persona que necessita desconnectar molt, o sigui, si faig, jo què sé, 100 entrenos, pues necessito descansar 101, jo què sé, estar 101 minuts amb els meus amics, saps? I això ho intent trobar fent videollamades, perquè al final estic tot el dia fora i faig videollamades amb els meus amics, amb la meva família i m'ajuda molt. I és vera que hi ha altres deportistes que no ho necessiten tant i també és un privilegi que no ho necessitis perquè tens més temps per entrenar. D'equilibrar vida personal i vida professional, hi ha gent que ho du pitjor o millor. Jo no sé com ho duria, sé que necessito el meu descans i tot això,
i ja en les etapes finals del meu curs, la veritat és que m'ha costat molt, però ho vaig aconseguir treure endavant, i jo espero que tu treguis endavant. I ara, xerrant tot això, he vist que tu has duit un casc aquí damunt, l'has posat damunt la taula. Vull saber, aquest és el casc que duràs en el campionat? Bé, segurament aquest seràs de reserva perquè en duim dos, però serà exactament igual perquè al final entrenant amb el que competim i sí, té moltes coses, molt de dibuixos i si vols us explic el que són. Sí, explica-mos. Bé, això és la rosa de Nilia Topuria. Això és la rosa de Nilia Topuria, que és un lluitador d'UFC que la veritat és que m'agrada molt com pensa. Això és un tauró perquè sempre intent competir en l'emoció d'agressivitat, que és el que més me funciona jo. Després aquí tenc la figura de Mallorca, perquè me representa. Aquí tenc una pegatina de l'equip de l'equip espanyol, i això és una altra pegatina de la Ràpita, que és el meu club, que també m'ha ajudat moltíssim en tot aquest procés i sempre el dut damunt. Bastant interessant, Sí, això. sí. M'han contat, m'ha dit un ocellet que en aquests Jocs Olímpics vendran a Paula Barceló. La Paula Barceló també és una atleta mallorquina que està als Jocs Olímpics. Tu quin consell li demanaries de cara en aquest mega esdeveniment que s'ha de fer des dels Grets? Quin consell li demanaries per intentar guanyar això? Els jocs. Els Jocs, sí. La Paula Barceló ha anat en el joc de Tòquio i va quedar quarta, pobreta, va quedar a res de la medalla, i jo sempre m'he dut molt bé amb tota la seva família, amb ella també. M'ha entrenat son pare, m'ha entrenat el seu germà, i ella sempre m'ha estat donant consells, sempre que estem junts de fora m'ajuda moltíssim, i sempre ho xerram de què és el que he d'aprofitar més en els jocs, i ella me diu que he d'aprofitar, disfrutar cada minut d'aquests jocs, i el més important no prendre-m'ho com a que si ho aconsegueix o no ho aconsegueix, i si he tirat aquests 4 anys de la bessura o no, perquè al final això és una cosa que aprens cada dia coses noves, i el meu entrenament aprenc coses més importants que uns Jocs Olímpics si ho faig bé o malament, saps? Aprenc en el meu dia a dia i que m'ajudarà a futur. Però així coses que m'agradaria saber no sé, és que ja li he demanat moltes coses perquè al final estic sempre amb ella, saps? No se m'ocorre res ara. Ni què hauria de fer el dia anterior, o com, si en el cas de no guanyar, què hauries de fer per no entrar en unes etapes que no voldríem entrar? No li demanaries en cap d'aquestes coses? O també li has demanat? Sí, li he demanat i ho tenim tot planificat, o sigui, jo ja sé el que duré, ja tinc la maleta feta, de certa manera, perquè tot això... Un home previsor. Sí, se prepara molt abans per el dia que arribi, vendré, jo què sé, que estic en entrevistes, en no sé què, nerviós, i no puc tenir temps per pensar què he de dur-me, saps? I això amb el psicòleg ho preparant tot, i ja feim les maletes, ja feim com ho col·locaré, quant de calçotes m'he de dur, o sigui, ho tinc tot planejat. En el mil·límetre, sí, però sí. calculadíssim. No volem que res pugui alterar el meu estat psicològic. Mira que jo som previsor, però tu encara ho ets molt més, o sigui, m'ho he imaginat. Sí. M'has comentat que teniu un psicòleg. No sé si és cosa del centre on tu fas formació, o és algo que tu has anat pel teu compte. Explica'm una miqueta com important és d'això per tu. Bé, la Federació Espanyola té un psicòleg, que és na Meritxell, que m'ho va molt bé, però jo ja feia feina d'abans amb un altre psicòleg que es diu José Antonio, i no vaig voler canviar. Na Meritxell m'ajuda molt quan estic a competició, tot el tema de relaxació després d'una regata. Vens amb molta adrenalina que generes el teu cos i necessites relaxar-te per dormir, i tot això m'ho gestiona ella, m'ajuda molt. I per altra banda tinc en José Antonio, que feim una sessió cada setmana, i és importantíssim. Mos preparam per tot el que pot passar, per si vaig primer una regata, si vaig darrere una regata, si vaig segon, si vaig tercer, mos preparam per tot això, i de cara als jocs intentam arribar en el 100% en els jocs i gestionar la temporada per arribar en el 100%.
tenim molta feina darrere i la veritat que està donant molt de fruits aquesta feina. Duc amb ell un any ja i abans havia fet feina amb altres psicòlegs, però sí que és vera que amb ell estic seguint una constància i unes bases d'entrenament que ho puc gestionar molt bé en tot el que he de millorar dins ego. I la veritat és que no us feis una idea de lo important que és el cap en el tema de competició, i tots els deportistes traten en psicòlegs i és importantíssim. Sí, és curiós perquè l'esport és bàsicament fer feina amb el teu equip, és a dir, cames, braços, cos sencer i tot això, i la gent no s'imagina que necessitis qualcun especialista de la salut mental i tot això. És a dir, la gent diu, qualcú corre, pues, bueno, correrà, qualcú navega, qualcú pues, navegarà, no ha de pensar en res, però es té molt de poder dins la vida personal, l'esportista, sobretot en el teu nivell, i necessites qualcú que te recorri, un professional que te digui com arreglar els problemes, com fet bàsicament d'aquest tema de salut mental. No queda molt, ara que estic gravant, no queda especialment molta estona pels Jocs Olímpics, quan ara la matriz sí que ja haurà passat, però tu ara d'aquí, quan tinguis 29 anys, m'has contat que tens 19, ara quan tinguis 29 anys, no sabem si hauràs guanyat o no, si hauràs tornat a presentar uns següents Jocs Olímpics, com te veus d'aquí 10 anys i què t'agradaria que fos o com te veus? No tinc absolutament ni idea. O sigui, és que no sé on estaré d'aquí una setmana, no sé com dir-te d'aquí 10 anys. Bé, ojalà pugui seguir disfrutant de la mà, això sobretot, de la mà del vent de les zones, i competir, no ho sé, perquè d'aquí 10 anys queda molt i no m'atreveix a dir si seguiré competint o no, però espero recordar, bé, en els 29 anys, mirar enrere i recordar com aquest moment com una bona època, i estic segur que ho serà, perquè estan sent els moments de la meva vida més feliços i soc conscient de que els estic disfrutant, i això és el que més m'agrada, que a vegades mires enrere i dius, buah, que feliç era i no ho sabia, saps? Pues vull tenir 29 anys, mirar enrere i dir, buah, que feliç era i a més ho sabia, saps? Sí, això seria espectacular, i a més, sí. estan a 29 anys i dic, és que mira l'on fora que he arribat, ojalà, no sé si vols tenir fills o no, però dir-los als meus fills, he estat en els Jocs Olímpics, vosaltres no, però jo sí, a lo millor vosaltres també i encara no ho saben, saps? Han estat unes preguntes molt interessants i unes respostes també, i mos en queda una abans de passar a la sessió de preguntes ràpides. És raro que jo te demani aquestes coses perquè així com abans hi ha hagut gent que s'hi dedicava al sector audiovisual i tot això, li podria demanar i tenia una certa sortida aquesta pregunta. Jo te demano a tu, què li has demanat a la intel·ligència artificial que t'avergonyeix molt? Bé, fa cosa de mig any m'ha escriure un periodista de SAS que m'ha dut molt bé i me va fer escriure una carta felicitant a la princesa Leonor perquè complia 18 anys i l'anaven a proclamar com a la futura reina. I he de confessar que la meitat d'aquella carta està feta per ella. No sé si s'haurà donat compte ella. Esperen que no. I va sortir en el diari, de fet, d'ABC, i tinc la foto de la carta i davall una carta que va fer en Carlos Sainz, i la meva, la veritat, està molt ben feta. La majoria l'he feta jo, però és vera que té bastantes frases de la ella. Esperem que com que no tingui cap repercussió de cara als Jocs Olímpics, intentaré que no surti d'aquí el banco fins que s'emeti el programa, però bé, ara toca la part de les preguntes ràpides. Tu ets esportista, i ara la primera pregunta que t'he de fer és tens un artista local preferit? M'encanta Antonio Font. Antonio Font? Sí. Era professor de la universitat abans. Sí. I el que m'han contat era que el nom d'Antonio Font ve per una professora que va tenir. Sí, hi ha moltes històries del nom d'Antonio Font. Després, si poguessis tenir una conversació profunda amb qualsevol objecte inanimat, en qui el tindries? En la meva taula. La meva taula. Sí. Veurem quant de peixos ha vist per davall la mà. Sí, a veure què sent quan li fic tanta canya o quan anem tan a prop dels meus companys. Després, pregunta importantíssima pel podcast, és a dir, és la cau fred o calent? Jo crec que soc més de fred. Sí, no? La cau m'agrada més fred. Jo també. Sí. Bé, i abans de que te'n vagis, tenim una sorpresa per tu.
I és aquesta bossa de cacau amb productes seus, de productes de merchandising. És una bossa dissenyada per Aguilar e Hijos, espero que t'agradi molt, hagis disfrutat molt d'aquesta experiència i que te vagi bé entrevistant en el següent personatge. No sé qui és, si mos pot donar alguna pista. Moltes gràcies, m'ho he passat molt bé i jo encara no sé a qui entrevistar, la pròxima entrevista, i té molta curiositat i moltes gràcies per aquesta bossa. Encantat. Molt bé, Pau.